El dolor, les pessigolles i el fred tenen a veure amb el cervell? Sí, el dolor, les pessigolles i el fred tenen molt a veure amb com treballa el cervell. El dolor és una experiència subjectiva. No és el mateix que el que anomenem nocicepció, que és quan la primera part, no? Quan et punxen i et fa mal, no? Hi ha tota una primera part de convertir el senyal aquí a energia elèctrica que va per les neurones, vale? Això és la primera part de la transducció, després puja, va cap al cervell. Allà hi ha una part que és senyal que li diem nociceptiva, que és proporcional a l'entrada de fora, però hi ha moltes altres coses que alhora està fent el cervell que fan que un senyal s'interpreti com a més o menys dolorós. Per exemple, si esteu al dentista i esteu molt ansiosos, cosa que ens passa a molts, és molt probable que percebem més dolor, tot i que l'entrada perifèrica sigui fins i tot molt poqueta. Com que estem alerta, estem allà amb l'amenaça, això s'interpreta com a molt dolorós. Per què? Perquè el cervell intenta, entre cometes, protegir-nos. I si percep graus mitjos d'amenaça, incrementa la resposta. Lo contrari també és veritat. Si estem en un lloc on ens tranquil·litzen molt, on ens distreuen, on ens fan sentir que estem en superbones mans, on confiem molt amb la senyora o el senyor dentista, això pot fer que el dolor percebut davant de la mateixa entrada sigui molt menor, perquè ens sentim a salvo, és a dir, ens sentim cuidats. Hi ha altres coses que poden canviar i transmutar l'experiència de dolor. Per exemple, imagineu-vos que esteu nedant i de sobte un tauró, malauradament, us fa una mossegada i s'emporta un tros de braç. Interessantment, com que el dolor processa que és una situació de vida o mort, això passa també molt a la guerra, el que fa és enviar senyals completament top-down liderades per els orquestradors de la resposta al dolor, que són els lòbuls prefrontals dorsolaterals. Tot això hi ha una cascada de comunicacions descendents per acabar inhibint massivament la percepció del dolor, que seria, d'altra manera, ens impossibilitaria actuar i no podríem sortir endavant. O sigui que el dolor és molt complex, també us volia transmetre, el dolor és molt, molt, molt més complex que la nocicepció, perquè tots els mecanismes contextuals i de milió interior i també el significat que li donem a aquesta senyal poden transmutar completament l'experiència. Les pessigolles és un tema molt important del qual, per cert, tampoc es sap tant. No ha estat tan estudiat. Jo no en sé molt, però el que sí que us puc dir és que probablement haureu notat que a les pessigolles hi ha un punt que tenen que és plaenter i un punt que és molt incòmode. Clar, és que és una senyal curiosa, perquè per una banda ens ho fa passar bé, però per una altra pot, de fet, alterar una mica fins i tot com respirem. Per tant, penseu que, per exemple, de pessigolles mai ens podrem fer pessigolles a nosaltres mateixos. És una reacció que el cervell té a un input d'un altre. Sempre té lloc en una situació social i és molt important com predir les intencions de l'altre. Té un component de joc, però alhora té un component que probablement requereix una certa protecció perquè s'està envaint alguna cosa molt proper al cos humà. Per tant, té aquesta dissociació. Hi ha una regió del cervell que és molt important en construir aquesta experiència de riure involuntària, que és l'hipotàlam. L'hipotàlam és un centre que, d'alguna manera, té la capacitat de regular moltes funcions en el cos i una d'elles és aquest involuntary laughing due to tickling sensations, que és això del que parlem. En gent en el qual l'hipotàlam respon molt a l'intrusió com amb una tendència a fer pessigolles, doncs aquesta regió envia molts senyals i es comunica amb una altra regió, que és la substància grisa periaqüeductal, que el que fa és d'alguna manera contribuir a aquesta mort component plaenter a vegades d'aquest joc social.